He llegit el llibre de Xavier Fabrés, Les dones de Josep Pla, i és realment distret, suggereix més que regalar. Tot i els esforços que l'autor fa per mesurar el missatge, acabes amb la impressió que Pla anava amb l'escamarlà sota el braç. El sexe va ser un dels grans maldecaps de Pla. Alguns dies el devia fer patir més que la censura. El Xavier Pla, que és el meu especialista favorit, m'ha dit diverses vegades que Pla és l'escriptor català que ha cardat més. Ho diu per reivindicar la superioritat de la seva prosa i potser també per sentir-se acompanyat en la lluita per alliberar-se dels tabús que li deu haver deixat l'educació franquista. Em pregunto si tenir una bona marca al llit m'ajudaria a escriure millor. El sexe refreda el pensament, dona un toc realista a les idees, et posa en relació amb la imaginació. El sexe és una escola de la vida. T'ajuda a tenir present que no només no pots tenir sempre allò que vols, sinó que tenir alguna cosa sovint serveix per decebre't al cap de 5 minuts. Després de llegir el llibre de Fabrés, jo no afirmaria que Pla és l'escriptor català que ha fullat més. Diria que és l'escriptor que ha dedicat més fòsfor a pensar-hi. La força de la literatura planiana no ve de les estadístiques de resolució, sinó de les possibilitats frustrades. Com tota bona literatura, està fabricada amb els excedents de la imaginació, amb el peix que havia quedat per vendre i corria el perill de podrir-se.